Aquí un nou vídeo de Gary i estic amb el meu amic José Luis. Hola, bona nit, soc en José Luis i gravaré aquest vídeo amb en Gerard Carrillos. I el nom conjunt que ens hem posat és el millor, jo, i tu, José Luis? Joc. Vinga, anem a donar-li... Bueno, vaig a fer això gros i li donem a jugar. José, a baix, a la dreta, dona-li a jugar. No, aquí. Mira. A baix, a la dreta. Sempre, a baix a la dreta, a veure si mos trobam. Vinga, José, tu ja estaràs en el borde, vinga, ves cap a baix. Veus algú, José Luis? Sí, no, estic sol aquí. Oh, jo quasi me menjo anant bot. Quan estiguis avisem, Cuida't amb els... I les regles, vos recordeu les regles? Doncs, bueno, esplitatjat-te, separat-te amb sa barra espatlladora i donar-li menjar als altres amb sa doble B baixa. Ja estic aquí, Vale, com és? enorme. Jo crec que tu me'n menjaràs, Sí. Oh, ja estàs. Vaig a... Merda, m'ha menjat un que es diu protein. S'ha menjat protein, vale. Sí, protein. I se me desconnecta el ratolí. M'ha menjat Clever Boy. Vinga. I a baix a la dreta, Ara... No. Uf, quasi m'ha menjat Trimpro, M'ha menjat una banana. M'ha menjat una banana, tu. Mare meva. Vale, soc en Joc. Bueno, en José Luis Vecías. Oh, mira, que bé, jo estic en el bord d'aquí de dalt, només me falta anar cap a baix. Vale, vine aquí a l'esquerra. No, baix a la dreta, baix a la dreta. Sí, perdó. Agar bots, m'he menjat una persona que estava parada. Que bé, no? Sí, molt bé. És que estava parada, estava demanant que li mengés. Per favor. Per favor, menja un caníbal aquí. Vinga, jo estic aquí baixant, Quan jo també. Estic menjant de tot. Jo també. Soc com un caníbal. Un caníbal. Vinga, jo només baixar, tu anar cap a la dreta. Oh, José! El millor! Hola, el millor! Que no! T'ha menjat ben com papi. T'ha menjat ben com papi. Ben com papi. Vamos, m'he salvat de ben... No, m'ha menjat amb ben com papi. El ben com papi aquest és una aranya... Ja, és una aranya molt mala. Just quan mos juntam... Ja, tio, he pres ben com papi. És molt mal. És que en ben com papi és el pitjor papi del món. Hem vingut amb ell i hem vist que és el pitjor papi del món. M'he trobat amb ben com papi una altra vegada. Ai, no t'ha menjat? No, m'he... Vinga. No, que me'n menja. Ben com papi. T'has donat a menjar amb ben com papi. Aquest home és bo, Sí, és bo. Però no ens rendim. Eso. Oh, jo ja estic a baix a la dreta. T'espero, José. T'espero, Que no te mengin, que jo estic a baix a la dreta. Ui. Vinga, José Luis, tu pots. Tu puedes, José Luis. M'ha menjat una rata pinyada. Oh, m'han donat menjar. Com es fa això? Amb sa doble B baixa. Ok. Vinga. Vale, ja vaig. Jo estic aquí, ja. Amb un gegant. Oh, mira, veig en ben com papi. Maldito ben com papi. He vist en ben com papi que estava allà. Aquest home és de tot. Sobretot, té molta gana. Vinga. Clever Boy. Vale, no te puc menjar. El millor, vine aquí. No! M'ha menjat! No! Com has pogut, Gerard? Com has pogut? Ho sento molt, José Luis, no t'havia vist. Mare meva. És que com el vídeo que vaig gravant m'hi van, Vinga, José, ara... Vine, no, Clever Boy, no m'ha menjat Clever Boy, No m'ha menjat Clever Boy. M'ha menjat... Vinga, ara anem cap a dalt a l'esquerra, vale? Cap a dalt a l'esquerra. Lo contrari. M'ha menjat ben com papi. Una altra vegada amb ben com papi. Sí, aquest home és un poc...
És molt bo, no? Sí, és molt bo. Vinga, José Luis, tu pots. Dalt a l'esquerra, eh? I ara... Esquerra, vale. Oh, jo ja estic dalt, ara només me'n falta anar cap a l'esquerra. Ok. No. Que me menja W. Que me menja W. A mi Raven i Panda. Raven i Panda? Raven i Panda. Quin nom, no? Ja, tio. Pues ven con papi. No, vamos. Oh, és que... Qui t'ha menjat? Un tio que no sé quin nom té, és raro. No Jo sé. estic anant cap a l'esquerra, eh? Jo crec que estic a punt d'arribar. Mare meva, és gegant, no, aquest mapa? Sí. Ay, no, por favor, please. Vamos. Vale. No, que me'n menja Agario. Que me'n menja un que es diu Agario. No, crec que t'he vist. Vale, no. Con un nom No, correcte. m'ha menjat un... Cago en tot. Això m'ha menjat No, Sèrbia. què Sèrbia, en aquest Sèrbia. Vinga, ara anem... On anem, Jo José? soc On a anem? baix esquerra. A baix a l'esquerra, vale. Vinga. T'ha menjat un que es diu T... Com soc tan dolent. És que... Bueno. Oh, aquí hi ha un que està a punt de punxar. Jo vaig a fastidiar. Molt bé. No, què he fet? Volia donar... Vamos, l'he fastidiat. El Vale, Tarachi. t'espera aquí. Que ja estàs, jo estic intentant anar. No me mengis, Que no te mengin, Pues no me mengis tu a mi. Adiós. Això ho intentarem, eh? Ho intentarem. M'està a punt de menjar skills. Vinga, José, que jo estic intentant anar cap allà. Vinga. Jo estic intentant... Estic arrincolat aquí, tio. Jo estic intentant arribar on estàs. Te vaig a donar de menjar. Fet-te un poc gros perquè el meu menjar, perquè puguis menjar el meu menjar. Bueno, jo no soc com un pardal, eh? Però tu fet-te gros que te donaré menjar. Oh, m'he menjat un que es diu TVT, Sirius o alguna així. Vale, ara només he d'anar cap a baix. M'està a punt de menjar un tio que es diu Esquil. Tu fet-te gros i punto, vale? Com? Pues prou gros, jo estic anant cap a baix, és l'únic que me falta. Vale, jo Soc el menjaré. millor i jo soc el millor. Oh yeah, has vist quina rima? Ja, sí, quina rima, eh? Vinga. Oh, crec que... José, alerta, que te menjo, que... Cuidado. Que he vist l'esquil d'aquell. M'estic aproximant, He eh? vist... José, no venguis! Que m'estampa! No venguis cap a jo, queda't a un racó. Queda't a baix, on estaves, que t'ha donat de menjar. Ara. Nyam. Vinga, José! Oh, ja Vinga, està. anem junts! Vinga, epa! Ui. José, que te pierdo. Vinga, tio. Anem junts. Juntos hasta el fin. Cuidado. Quasi me mengen. Hasta el fin te menjaria. Mare meva, quin insectisoide. Vinga, sisplau, que no em mengi. M'agafa de tot, tio. Sí, jo estic aquí. I no? No, que te perdí. Que no, estic aquí. Tio. Què? Menja-teu. Gris, ven aquí, Menja-teu. Ven aquí, Gris, precioso. Ai, ara no te veig. Espera, José tira. Luis. ¡El bello! ¡Corre! Alerta. Vinga. Que bé, no hem fet un fail, Alerta que te puc menjar, que no te veig. Que ja pots! El que te va menjar antes a tu, tio, m'he vengat, eh? Molt bé, te l'has menjat. Sí. Ara no te veig, jo. Tio, és que... Que estàs aquí. M'he menjat a dos ara mateix, que Vale. estaven a per allà. Espera. Cómete! Menja't! Level 45. Level! T'has menjat al level 45. Sí, tio, jo hasta... No me mengis, que tu és més gros que... Jo me menjaré hasta el level 50. Espera, te vaig a donar tot el meu menjar. No, què fas? Sí, així jo seré petit. José. I tu seràs gros i jo, jo ja soc petit. Jo estic aquí anant a perseguint. Vamos, José, Corre, que no te millor. mengin. Te dono menjar. No. No, te Bueno, menjo les partetes, vale? Que ningú més te les mengi. Vale. Oh, no, que me mengen skills. Que no te mengi ningú, que vaig jo, Vaig jo, a veure si trobo un enjoc. Sonic! Aquest me'l vaig trobar en una partida de Gario. Me té mania, aquest home. No, en sèrio, me té molta mania. Oh, jo també he vist en Sonic.
crec que, José, crec que no te moguis molt, eh? No te moguis molt. Oh, sí. Ale, vinga, ja m'he unit. Vamos, perfecte. Ja jo m'estan donant de menjar, eh? Allò un fantasmita m'està donant de menjar. Vinga, a veure Tio, si... me vaig a menjar a un forat negre. A veure si no us juntam, José. Hola, a veure forat si nos negre, què juntam. tal estàs? Oh, Jo te menjaré, ja, ja, ja. José, vinga, José. No, que te pots menjar, que t'he vist, que estic mirant la teva pantalla. Vale, no. Tu ves, no, que no me vull punxar. Sí! No. És igual, Sí, crec. sí, Oh, sí, ets gegant, sí, ets gegant. sí. Ets gegant. José, on quedam? Perquè, José, alerta que te pot menjar, eh? No, no me puc menjar. Ah, sí. Ja. Ven con papi! Tio, estic a l'escor 342, Jo eh? estic... Acabaré lo que he empezado. Oh, t'he menjat! Menjat en Foxy! Vale, jo... Ai. Oh, em ven con papis el número 9, José Luis. El número 9, vale, Sí. aquest No, ja. m'han menjat. Bueno, jo crec que aquí podríem deixar el vídeo. Jo crec que ha estat un poc entretingut, no, José Luis? Sí. I espero que us hagi agradat, que li doneu un like. Fins una altra. Adéu! Fins una altra, adéu!